Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Comencem la setmana parlant de mal oratge, perquè ara el que tocaria, que aniria molt bé, seria una situació de pluges generals a tota la comunitat valenciana, una forta entrada de vents de llevant, un temporal que deixarà molta saó que contribuirà a augmentar les nostres reserves hídriques, però estem molt lluny d'això, perquè comencem la setmana, tant com l'acabarem, amb una situació meteorològica dominada per les altes pressions, l'estabilitat, temperatures fresquetes o baixes per la nit, però molt suaus al centre del dia. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem la presència de l'anticicló abraçant tota la península, bona part de França, del centre d'Europa, tota la Mediterrània, i com a molt destacar, este front de núvols que s'acosta molt lentament, que no ens afectarà, com a molt la mitjana setmana podrà deixar el cel més ennuvolat i alguna precipitació en punts de Portugal, de Galícia, la part més occidental de la península, però pràcticament durant tota la setmana tenim garantit l'oratge estable i assolellat. Si fem una ampliació, veurem apenes algunes boiretes que ja vinc estant matí en punts del sud de València, les zones més fondes, alguns núvols sobre la mar, damunt de les Balears, on el dia pot ser fins i tot és gris a Eivissa i Formentera, però a la resta de la península cel completament lliure de núvols, algun núvol també fruit d'aquest vent de llevant que bufa a l'estret, però a la resta sol i estabilitat. Les temperatures continuen sense patir canvis. De nou hem tingut gelades puntuals en les zones més interiors, destacant els 4 graus negatius que hem tingut a Demuth, 3 graus per davall de zero s'han registrat a Vilafranca, 2 al Toro, a Utiel o a Villena, i 1 grau per davall de zero al Pinós, a Jalance o a Vistabella. Al seu voltant, temperatures de 2, 3, 4 graus, però ja positives, i temperatures fins i tot una miqueta més altes que el cap de setmana al centre i a la costa, on hem tingut a les capitals temperatures entre 8 i 9 graus, i en punts de litoral sud de València i el litoral d'Alacant, temperatures que no han baixat en tota la nit dels 11 graus. Així a la Safor, temperatures que no han patit massa canvis, la més baixa, això és 4 graus de mínima de Barx, d'ahir passem a 7 de Ròtova, o també és 9 que hem tingut a Vilallonga i a Benifairó. En punts de la costa, temperatures tant a Tavernes, a Gandia, a Piles, Miramar, Daimús, Virreguar o Oliva, que han quedat entre els 10 i els 11 graus. I les màximes quedaran entre els 19 i els 20 o 25 graus a la costa, i també tocant o superant els 20 graus a l'interior de la comarca. Situació meteorològica que ens acompanyarà durant bona part de la setmana, que comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón.
Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Situació meteorològica de molta estabilitat, pràcticament la que tindrem durant tota la setmana. Tenim un centre d'altes pressions que ve a situar-se, a fincar-se, podríem dir, pràcticament damunt de la Mediterrània. Així el tenim apenes en via vents fluixos sobre la Comunitat Valenciana i este és el centre de baixes pressions que, tot i que pugui aparèixer molt aparent, no ens afectarà perquè el bloqueig de les altes pressions el força a anar-se'n cap al nord del continent europeu. Les pluges són generals a Escandinàvia, Gran Bretanya i fins i tot els pròxims dies podien tocar darrer filó, però només la part nord-occidental i l'oest de la península Ibèrica. Una altra notícia que no és massa bona és que les temperatures continuen altes. Vegen com la isoterma de 10 graus abraça pràcticament tota la península, tots els colors taronja, i indica que les temperatures continuaran en valors superiors als previstos o als habituals per a aquesta època de l'any. Amb aquestes condicions, demà apenes podem tindre alguns intervals de núvols a la zona del Cantàbric, podia ploure, recorden, eixa borrasca a la part més occidental i el nord de les Canàries, però a la resta de la península, sol, estabilitat i temperatures amb tendència a pujar. Fins a 24 graus està previst que puja demà la màxima a Sevilla, fins a 25 a Sevilla, al voltant dels 18 de neu a Madrid, 20 a Bilbao o de neu a la Corunya. I al litoral mediterrani, temperatures entre els 20 graus de Barcelona a València o els 21 de Palma de Mallorca. Així, tindrem estabilitat, alguns nuvolets en començar el dia en punts de la costa, algunes bolines en zones de l'interior, pujaran lleugerament les temperatures mínimes, també ho faran les temperatures màximes i a la posta de sol de nou podrien tornar a aparèixer alguns nuvolets en zones de litoral. Les temperatures màximes i mínimes, fins i tot, podrien desaparèixer les gelades en punts de l'interior, però sobretot hem de fixar-nos en les temperatures màximes que a la major part dels observatoris arribaran o sobrepassaran els 20 graus. Només en les zones de més al nord de Castelló podem trobar temperatures una miqueta per davall dels 20 graus. I els següents dies de la setmana, pocs canvis, poques novetats. Així a la Safor tindrem demà alguns nuvolets, potser en començar el dia en zones de litoral, pujaran les mínimes, també ho faran les mínimes més baixes, al voltant de 5-6 graus en punts de l'interior. L'interior de la comarca, les zones més muntanyoses i en punts de la costa, les mínimes al voltant dels 10-11 graus i les màximes tocant de nou els 20-21 graus. Sembla que dimecres podríem tindre una miqueta de vent del sud-oest per l'interior, ahir encara pujarien un poc més les temperatures, es mantindrien elevades. Dijous, amb alternança de núvols i clars, núvols alts, el dia podria quedar una miqueta més fresquet i divendres de nou, de cara al cap de setmana, apenes alguns intervals de núvols junt a la costa i temperatures que tornarien a pujar lleugerament. Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías. Con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general. Neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30. Benirredrà. 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungheinrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.